Us explicar que farem una festa multitudinària. Començarem fent pujar a l'escenari el que és l'ànima de tot aquest tinglado. Sense ell segur que no seríem avui aquí. Ens ha agradat a tots. És en Jordi Mateu. En Jordi, com us deia, és el que ens han publicat tots el sapellet d'aquest esdeveniment. Aspirem amb això. En tot cas, per una banda, agrair l'extraordinària col·laboració que hem trobat per part de pràcticament totes les entitats amb les que ens hem reunit, les institucions, els partits i sobretot l'agraïment en els 3 ajuntaments que es veuran implicats en una programació que és una enormitat, perquè segurament arribarem a 200 actes en un sol dia, des de les 10 del matí fins a les 3 de la matinada. Vull dir que, com veureu, és una quantitat d'activitats que elles creguin convenient. Aquí hi haurà l'ANC, hi haurà Òmnium, hi haurà els partits, hi haurà Junts, hi haurà la BUP, hi haurà Esquerra Republicana, hi haurà l'AMI, amb qui hem parlat fins i tot de la possibilitat que portin una exposició que estarà ja preparada en aquelles dates. I veurem si sumen altres possibles entitats que tinguin interès en crear la seva pròpia programació. Després, que volem fer també, que és invitar a donar aquest llibre catàleg a tots els cònsols acreditats a Catalunya. Per què? Perquè volem que a través dels cònsols el món sàpiga que seguim sent som. Vol dir, estem aquí i serem cada any mentre aquest país no faci el que li dol. I res més. Fins aquí. Quatre pàgines. No, jo he començat més tard. Moltes gràcies, Jordi. Ja veieu que hi ha picters de tots tipus, de totes formes i per tothom, o sigui que jo crec que cooperim. Anem ara amb el Pep Cruanyes, el president de la Comissió de Gestió Jurídica de l'Assemblea, però amb el currículum que segur que ja coneixeu. Endavant. Ens hem convidat perquè serà un visari, el gerent de l'acte de guerra represaliats, i em pot explicar una mica, perquè Jordi ens ha deixat amb moltes incògnites, però a veure si tu ens pots explicar una mica sobre aquest. He de dir que quan em vam començar a parlar, que ja fa un parell de temps, doncs em va venir a trobar com a comissió de la dignitat, i bé, és una vegada doncs també... Tot molt fanàstic, Pep, tu. Aviam, dins aquesta celebració, és una celebració, volem plantejar, per qüestió, diguem, dels represaliats, resposta de l'Estat en la repressió. Pep Cruanyes, aquest serà dels actes sacrals, no us explica tant Jordi, expliquem una mica més de detall. I ara anem amb una altra pota de tot això que hem organitzat, que són les entitats. Per això farem pujar l'Enric de Vilalta, és membre de la Comissió de Som l'1 d'octubre. Carregat. Què vols saber? No, com va això? Perquè sé que t'ha tocat enviar uns correus i ser una mica al passat. Segurament no tots els que hauria hagut d'enviar, però sí, normal. T'ho explica't això de les entitats que són una... no?
Les entitats són, com es diu, un eix central, són fonamentals per tirar endavant tot el projecte perquè són el que arrela el territori. Per tant, us demanem només dues coses d'entrada, una que us adheriu al Som l'1 d'octubre i una altra que si teniu suggeriments o propostes ens les feu arribar. Per altra banda, una de les coses que també us demanarem serà que ens ajudeu les entitats en la difusió del marxandatge. Aquestes coses que es fa per poder tenir prou capital com per pagar tot el muntatge, doncs també farem marxandatge. Probablement, segur, hi haurà unes samarretes a la venda, que mirarem de posar a la venda després de l'11 de setembre per no interferir amb les samarretes de l'assemblea. Però en tot cas serà un element central del marxandatge que ens ajudarà a pagar totes les despeses que generin. Sí, era això, que necessitem també que les entitats col·laborin, perquè tot el que explica en Jordi i en Bep, doncs també s'ha de donar. On de l'estic? Pues ja s'anem encarant la recta final d'aquest acte. Bé, com hem dit al principi, tots tres ajuntaments s'han abocat a participar-hi en aquest acte del proper 28 de setembre. Per tant, ara serà el torn de parlar dels alcaldes d'Arenys de Punt i de Canet, el senyor Josep Sánchez i Pere Xiraus, voleu estar? En Morí. Respectar-nos. Alguns ja ho feu, però els que no ho fan, sisplau, comencem a respectar-nos. A partir del respecte comencem a generar confiança. Quan comencem a confiar, podem teixir complicitats. I a partir del moment que ja tenim complicitats, confiem i ens respectem, podem construir estratègies que ens faran immensament forts. Estic convençut que aquest acte que voleu iniciar aquest 28 de setembre pot ser el revulsiu que necessitem els independentistes per tornar a engrescar-nos i tornar a intentar-lo que tornem a ser. Bé, ja per acabar, esperem que tot això us hagi fet venir moltes ganes de venir el 28 de setembre. Us recordem que podeu recuperar aquest acte en el nostre canal de YouTube, també ens podeu seguir a totes les xarxes. Som UFO, molt fàcil, tot arreu. I res més, moltíssimes gràcies per tot. Plourà l'acte l'alcalde d'Arenys de Mar, Sants Forts. Bona tarda a tothom, alcaldes, Pere i Josep, amics, regidors, presidents i membres de una sèrie d'entitats. Has dit un reguitzell d'entitats tan important que no m'atreveixo a dir-se, per tant, presidents, membres, tots benvinguts. Jo que ho faré l'acte institucional, no seré... Ho faré, avui em portaré bé. Diu, estem aquí perquè tenim la nostra veu arreu. El camí no serà fàcil, però la història ens ensenya que les grans conquestes mai ho són. L'esperit de l'1 d'octubre ha de ser la nostra força. Fem que aquell dia històric no sigui només un record, sinó el punt de partida d'una nova etapa amb la lluita, amb determinació. Moltes gràcies. Lloreta, encara no, perquè